Vam anar a Irpin, quan ja estava sota ocupació. I vam anar per carreteres de bosc que els russos no coneixien i també era un gran risc. Conduïem la nostra furgoneta al voltant d'Irpin i els carrers estaven buits. Si algun soldat rus hagués girat pel carrer equivocat, ens hauria vist immediatament. Així que vam tenir sort d'evitar tothom i portar menjar i medicaments a un grup concret de persones que teníem com a objectiu ajudar. Després d'aquestes accions de voluntariat, vas decidir unir-te a la defensa de Kíiv? Sí, allò ja formava part de la defensa de Kíiv, així que sempre anàvem armats. Vam rebre les armes el tercer dia de la guerra i molt aviat ja estàvem fent coses, principalment tasques logístiques, anant als llocs més perillosos, com la ciutat de Makariv, a la regió de Kíiv, que estava completament destruïda i mig dividida entre l'exèrcit rus i l'ucraïnès. Des del principi, amb el meu grup d'amics, vam decidir una estratègia, anar als llocs més durs, on segur que es necessitava ajuda. En aquell moment em vaig unir a la defensa territorial local i vaig començar a fer aquestes tasques logístiques, portant coses d'un lloc a un altre, connectant persones, i així successivament. En aquests llocs tan destruïts que has mencionat, què hi vas veure allà? Els pitjors van ser parts de la regió de Kíiv durant aquell període, quan l'exèrcit rus havia deixat la zona. Tothom ha sentit parlar de la massacre de Butxa. Sí, a vegades els mitjans exageren i a vegades els mitjans russos ho neguen completament. Però era veritat. Jo vaig veure amb els meus propis ulls exhumacions de cadàvers, extraccions de cadàvers de la terra. Vaig veure cossos al carrer. Vaig veure cossos cremats de persones que havien estat simplement abatudes al seu cotxe al carrer. Tot era real. No sé exactament sota quines circumstàncies va passar, ni qui va disparar aquestes persones. Si van ser massacres intencionades per part dels russos o accidents a causa d'artilleria i foc generalitzat. No sé exactament totes les circumstàncies, però tan bon punt entres en aquests pobles després de l'ocupació, un cop els russos se'n van anar, veus aquestes atrocitats a tot arreu. I, és clar, culpes l'exèrcit rus perquè és la principal raó per la qual va passar. Fins i tot si algunes morts van ser per foc aliat o per accidents, la causa principal del que passava va ser que l'exèrcit rus va travessar la frontera. Després d'aquests dies, heu anat a més llocs durant la guerra? Sí, vam continuar anant a la primera línia, als llocs més crítics. Primer, direcció Kharkiv, especialment zones properes a la línia del front, com Barvinkove en aquell moment. La ciutat d'Izium, a la regió de Kharkiv, estava ocupada i Barvinkove era com una ciutat de primera línia on els russos mai no van entrar. Després, a la zona del Donbass, vam anar a Bakhmut abans que fos ocupada, a Lysychansk abans que fos ocupada i també a Avdiivka. Hi vaig anar 2 o 3 vegades, però aquestes ciutats van ser ocupades molt més tard, crec que a la tardor del 2024. Sí, a la regió de Donetsk, al Donbass, vaig estar pràcticament a tot arreu. Crec que vaig visitar totes les ciutats i pobles d'allà, repartint ajuda, venint, recollint persones, evacuant-les, moltes coses, moltes activitats,